És increïble adonar-se que estar al costat d'una persona pot ser tan diferent com ho hem imaginat. Podries estar al costat d'aquesta persona físicament, veient-la tots els dies de la teua vida i en realitat no conèixer-la com a persona. En canvi, pots no haver-la vist mai en la teua vida i aquesta pot estar més prop de tu i conèixer-te millor que tu. Que com sé això? Doncs perquè a mi m'ha passat. Moltes vegades sentim que no som nosaltres mateixos amb la gent que ens envolta. La raó? Doncs possiblement sentim la por al rebuig d'aquestes persones i per això no ens mostrem com realment som. Fa més d'un any vaig crear una pàgina web en la qual pujava les meves edicions en Photoshop, però sempre veia coses que la gent feia amb les seues fotos i que jo no sabia fer. D'aquesta manera vaig començar a preguntar com feien les coses. Un dia vaig conèixer una xica que tenia una altra pàgina d'edicions en Photoshop i per a la meva sorpresa les fotos que posava editades eren del mateix tema que les meues, la saga Crepuscle. Vaig començar a preguntar-li coses i conforme va anar passant el temps ens van adonar que teníem moltes coses en comú. No solament ens agradaven els mateixos llibres i les mateixes pel·lícules, sinó que també ens agradaven estils de música molt semblants. Després de parlar durant mesos, van comprendre que entenien a la perfecció la situació que cadascuna de nosaltres passava al seu institut i amb la gent que ens rodejava, bàsicament perquè era la mateixa. A partir d'aquest moment em vaig adonar que ella era l'amiga en qui més confiava, la qual sabia tot de mi i la persona que més em coneixia. Si tenia un problema, ella estava al meu costat per ajudar-me i per a donar-me suport. Fins llavors no havia conegut el sentit de l'amistat, ser lleial i estar al costat d'una persona en els bons i els mals moments. En la vida pots conèixer moltes persones, però els amics, els veritables amics, es poden comptar amb els dits d'una mà. En el temps que som amigues hem passat per moments bons, per moments dolents, hem plorat, hem rigut, però sobretot hem estat ací, sempre. I ara, després de convèncer els nostres pares, per fi, la nostra major il·lusió es farà realitat. El dia 4 de juliol ella vindrà a València i el dia 11 jo aniré a Corunya. En ma vida vaig pensar que algú a qui jo no havia vist mai en persona podia arribar a aprofundir tant en el meu interior com ho ha fet aquesta persona i gairebé, sense dubte, puc afirmar que per part de, diguem, la meva amiga Juliana, la situació és anàloga. Aquesta amiga Juliana és el millor que m'ha passat. Puc afirmar que és la meva amiga més propera, o almenys jo així ho sé.